Us presento En les sabates dels altres, un projecte d'Scratch que parteix de l'eix del benestar social i emocional. Durant 7 sessions hem utilitzat la metodologia del treball en parelles. Un fa de conductor escrivint el codi, mentre l'altre actua com a navegant, supervisant i aportant idees. Aquests rols es van alternant per aconseguir una participació equilibrada. Després ens ajuntem amb una altra parella i decidim quin projecte serà el definitiu. Així, a més de millorar les competències digitals, fomentem el treball en equip i l'escolta activa. Nosaltres hem detectat que els adolescents d'avui en dia tenen una baixa autoestima i que això els dificulta les relacions amb ells mateixos i amb les altres persones. Hem ideat un projecte d'Scratch per fer veure això i que abans d'estimar els altres s'estimin a si mateixos i a saber gestionar les seves emocions. Ara us explicaré un petit resum sobre el nostre projecte d'Scratch. La protagonista del projecte s'anomena Alma, una noia que pateix l'ansietat social i que ha decidit crear una col·lecció de sabates. Cada sabata porta el jugador a explorar el món intern d'aquests personatges a través de petits jocs o relats. El projecte tracta de 2 emocions principals, l'estrès i la falta d'autoestima, representades de manera única amb cada repte. Has d'anar amb compte amb paciència, ja que si vas molt ràpid pot provocar un error de programació. En aquest videojoc, els elements que donen un valor afegit a la programació són els següents. Implementació de sistemes de punts per motivar l'alumnat i fer servir efectes de so per reforçar les emocions i l'acció.